Hola, soc la Carla i avui entrevisto la Paula, que és estudiant de periodisme a la Facultat de Ciències de la Comunicació. Hola, Paula. Hola. Vale, Paula, quines són les instal·lacions que hi ha a la facultat? I bueno, pregunten si es pot, si hi ha préstec del material audiovisual per fer les pràctiques. Sí, hi ha tot tipus d'instal·lacions a la facultat, hi ha tant platós de tele com platós de ràdio i també hi ha moltes sales on es poden editar tant vídeos com àudios. I sí, hi ha el préstec material i es poden demanar tant càmeres, trípodes, micros, gravadores, hi ha de tot. Vale, perfecte. I què és el Campus Media? El Campus Media és una de les ofertes que hi ha dintre de la facultat on els alumnes hi poden anar lliurement i portar propostes de programes de tele o ràdio i ells mateixos els desenvolupen com si fos una feina real en un mitjà de comunicació real. Vale, perfecte, Paula. Doncs això és tot. Moltes gràcies. Adeu. Adeu.